no?, que està renyit, i bueno, penso que molt mereixíeu. Per tant, Josep, Enric, veniu un moment aquí. Demano un aplaudiment per Nelson. En reconeixement a la vostra important tasca relativa al 9 de novembre, l'Ajuntament de Santa Bàrbara, 17 de novembre del 2005. El primer és que he d'agrair és l'haver acceptat el Pep Riera ser l'inaugurador de la 10a Fira de l'Oli del Vent. Per tant, Pep, moltíssimes gràcies per haver acceptat i estar aquí avui amb tots nosaltres fent la inauguració d'aquesta 10a Fira. La importància històrica que han tingut les fires i mercats a Catalunya des de l'alta edat mitjana. Per què? Perquè en una època en què era molt difícil i complicat desplaçar-se, en què vendre a un preu just, a un preu raonable. És clar, lògicament, que hi hagi una fira de l'oli d'ovell en un territori. El nom de la fira. En 2006, Santa Bàrbara, 17 de novembre de 2006. Moltes felicitats. Jo, mare meu, que els fots ja els porto a veure jo. No. Bueno, quítate, adelante. Ya ves si fueran de la tele. D'aquí d'una música. Això és molt feliç. No sé de quin punt de reunió, on ja estarem, o si no arreglem. I ja es tindrà. I ja es Jo. Foto. Mira, aquí está, graba, Guillermo.
Jo estic en totes. Mira, està gravant a la meva neta, preciosa. Ensenya-li les lletres. Mare, No, ara n'hi ha una ja. Barberà és el marc ideal perquè pugui gaudir dels quadres agrícoles i tots els seus accessoris.